plens d'una alegria immensa. Aquest és l'estat d'ànim dels deixebles un cop Jesús s'allunyà d'ells i fou portat amunt cap al cel. Pot semblar més aviat estranya aquesta alegria immensa, perquè tendiríem a pensar que més aviat hauria de ser un moment trist, donat que Jesús, en l'ascensió, se separa visiblement d'ells i ja no el veuran més. Semblantment, la litúrgia de l'Església avui ens invita també, i d'una manera particular, a la joia. Mirem, doncs, germans i germanes estimats, de cercar en el text evangèlic que ens ha proclamat el diaca les raons d'aquesta gran alegria dels deixebles després de l'ascensió del Senyor. Les raons, també, que segons la pregària de l'Església ens han de portar a nosaltres a experimentar-la, aquesta immensa joia. La primera raó és la resurrecció de Jesús després de la seva mort. La desfeta que significava la seva passió i la seva creu no acabà en el sepulcre. Del lloc de la mort esclatà la vida, no una vida mortal com la que Jesús tenia abans, sinó una vida nova en plenitud, sense les limitacions corporals. Una vida que no tindrà mai fi. Veure, doncs, el rostre desitjat del Mestre va ser pels deixebles motiu d'una gran joia. I també ho ha de ser pels qui estimem Jesucrist i l'hem deixat entrar en les nostres vides. Però la joia encara esdevé més intensa quan pensem que la passió i la mort de Jesús ens aporten, tal com deia l'Evangeli, el perdó dels nostres pecats, la guarició espiritual del mal que hi hagi en nosaltres i, a més, ens obren la porta a participar de la vida eterna amb ell, el Senyor. La segona raó de l'alegria immensa que experimentaren els deixebles després de l'ascensió de Jesús és saber que, tal com ell els ha dit, el Pare els enviarà el do de l'Esperit Sant per revestir-los d'una força divina. L'Esperit Sant els refermarà la fe, els farà descobrir cada dia el Crist present en el fons del seu cor i enmig de la comunitat cristiana aplegada en el seu nom. Aquesta força de l'Esperit els farà entendre el sentit de les Escriptures i com totes elles fan referència a Jesucrist. Aquest Esperit els portarà a donar testimoniatge de Jesús. A partir d'aquest testimoniatge, tothom podrà experimentar l'alegria que dona la fe cristiana en veure que satisfà la nostàlgia humana de plenitud, el desig de bé i de vida. Potser algú pot pensar: jo ja crec, però no experimento aquesta joia dels deixebles. En aquest cas, podria ser que la persona de Jesús quedés reduïda en nosaltres només a un coneixement intel·lectual, sense que el contingut de la fe ens hagi passat al cor, el nucli més central del nostre jo. Si fos així, ens convindria aprofundir la vivència de la fe. Ho podem fer mitjançant una lectura orant de la Sagrada Escriptura, mitjançant la participació atenta i fructuosa en els sacraments, particularment en la celebració de l'Eucaristia, i a més, donant-nos a la pregària
en un diàleg de tu a tu amb el Crist ressuscitat que ens obri a l'acció de l'Esperit Sant. En aquest any de la fe, som precisament invitats a aprofundir la nostra vivència cristiana, a intensificar la nostra relació personal amb Jesucrist. L'Evangeli d'avui no sols ens invita a la joia perquè el Crist ressuscitat no s'allunya de nosaltres i habita en el cristià i en el si de la comunitat cristiana, sinó que ens marca també l'inici de la missió de l'Església. Jesús diu als deixebles que cal predicar en nom d'ell a tots els pobles. És a dir, ens invita a anunciar-lo com a esperança per la humanitat entera. Fixem-nos que diu a tots els pobles, perquè els destinataris de l'obra salvadora de Jesús no són només els pobles de cultura occidental, com alguns es pensen. Els cristians hem d'anunciar la persona de Jesús i el seu evangeli a tothom, perquè tothom experimenti la pau i la joia que ell dona, la llum que porta per a la vida. L'hem d'anunciar perquè només ell ofereix a la humanitat d'arribar a la plenitud de la salvació. Nosaltres, doncs, que avui celebrem la solemnitat de l'Ascensió a Montserrat, també hem de ser testimonis a partir de l'experiència que fem en el viure cristià, en la meditació de la paraula de Déu, en la celebració de l'Eucaristia. Hem d'explicar als altres l'obra que Jesucrist fa en nosaltres. Els l'hem d'explicar d'una manera respectuosa, proposant-los de descobrir la persona del Crist. L'encàrrec que Jesús feia als deixebles de ser testimonis també l'hem rebut nosaltres. El testimoniatge és encara un altre element principal de l'any de la fe. Si hem descobert la persona de Jesucrist i l'alegria que ens aporta perquè ens il·lumina tota l'existència humana amb les joies i els sofriments que comporta, ens sortirà espontani denunciar-lo. Sí, germans i germanes, l'alegria i el testimoniatge de Jesús és el que hem de portar a la societat. Si som cristians i no sentim l'anhel de fer-ho, és que tenim una fe molt minsa o bé que estimem poc el Senyor. Si fos així, voldria dir que ens hem de renovar espiritualment per retrobar el dinamisme que la paraula de Déu que hem escoltat ens crida a viure. A l'Evangeli d'avui hi ha encara dues actituds dels deixebles que ara podem viure en aquesta Eucaristia. L'adoració, es prosternaren adorant-lo, diu el text, i l'acció de gràcies. Contínuament eren al temple donant gràcies a Déu, diu també. Adoració i acció de gràcies és el que brolla del cor quan s'ha descobert Jesús, la seva persona, el seu amor sense límits per nosaltres, tot el que ha fet a favor nostre i de la humanitat entera, perquè visquem intensament ara i puguem arribar a fruir d'ell eternament en la vida de la glòria.